només t'estic dient que no et puc lliurar l'Ewing Oil ara mateix. Ho sento, Jeremy. Aquesta vegada te'n penediràs. Clint no ho sospita. Però jo sabia que tenia una aventura. Només fa poc que me n'he adonat que l'aventura era amb tu. Em divorcio de Suela. La ruptura d'un matrimoni no és una raó per celebrar. Però un home sol, al costat de la seva futura dona, sí que ho és. Vull que l'Ewing Oil quedi destrossada. I si J.R. acaba a la presó, millor encara.